Hola, què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi, el programa de debat de Ràdio Gandia Ser i Telesafor, Contem com sempre una àmplia taula de contertulis, representants tots ells dels de partits polítics presents en l'Ajuntament de Gandia. Iniciem aquesta presentació en Salvador Gregori, el regidor de Hicenda, Economia i Hisenda a l'Ajuntament de Gandia, representant, també, evidentment, del Partit Socialista Salvador. Gràcies per estar una vegada més, així amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. I una vegada més, també, contem amb la presència de Víctor Soler, representant en aquest cas del Partit Popular, del grup municipal del Partit Popular. Víctor, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I contentament, també, una vegada més, amb Nahuel González, representant de Compromís Més Grande Unió. Nahuel, gràcies per estar amb nosaltres. Hola, que m'encanta estar així debatint amb vosaltres. Avui abordem una qüestió que entenc que n'hi haurà, no xillits no entre vosaltres, però sí, almenys, eh, certes puntualitzacions. Eh, Toquem la qüestió de la remunicipalització perquè entenga també la la gent eh el contrari de privatització de serveis municipals. Gandia és un exemple en eh, qüestions pugui ser per exemple la, la, el tema de pàrquing, que si tenim el, el representant eh de de delegació, també la qüestió de les escoletes, centres esportius com ara per exemple el del Grau o el de Ros de Corella. Iniciem aquest debat, precisament en Salvador, per, d'alguna manera, que ens comente quina és la situació, a res d ara és d'ara, d'aquests serveis que van ser remunicipalitzats ja fa alguns anys, quin està sent el resultat i, sobretot, aquest servei, el del pàrquing municipal, que tan bon resultat país que estigui donant. Sí, mira, el Parc municipal jo crec que... No, no, no vull pecar de de, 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 venidors, de veritat, eh? us ho juro però jo crec que és una història que ha funcionat molt bé, ha sigut una història, podrem dir, d'èxit. No? Antes teníem uns, unes, uns parcs municipals plens de cotxes i, ara tenim, i, i uns pàrquings buits de cotxes i ara tenim uns parcs que se dediquen a ser parcs i els pàrquings pues, plens de cotxes. Eh, què és el que s'ha fet? Pues, ha fet, Han fet una, una política d'incentius a través de, dels de, preus. Tenim uns preus molt... Eh, molt competitius. Qualsevol que ve a Gandia ho manifesta a Xina i a banda d'això, pues, eh, crec que l'accessibilitat i l'assequibilitat, la contínua modernització de, de, dels parcs municipals és un clar exemple de que una remunicipalització no és bona ni roïn en si mateixa, sinó la gestió que facis d'aquesta remunicipalització pues, eh, és el que ha de marcar l'èxit o el fracàs d'unes de, de polítiques determinades. Jo, jo recordaria simplement una frase que una vegada va dir -te. Stiglitz, que, que va dir que no n'hi ha ninguna no hi ha ninguna economia a desenvolupar sense economia de mercat, però no n'hi ha ninguna economia que es desenvolupi única i exclusivament en economia de mercat. Mm -hmm. la, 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 gestió pública té que tindre un, compro, un, un contrapès, té que tindre un, un, contrapès a lo que és la, la gestió privada, perquè avui dia el problema eh, jo no crec que siguin els estats. Avui en dia possiblement el problema siguin les grans corporacions que tenen tant de pes i tanta influència que poden decidir com si fos un poder democràticament elegit quan no ho és. Per tant, l'Estat té que tindre el seu paper, té que tindre el seu paper de nivell a or eh, digam, de l'activitat econòmica i, i n'hi ha coses que per si mateixa la iniciativa privada no aborda i que són necessàries perquè potser no són rentables eh, econòmicament però que són absolutament imprescindibles tirar-les endavant. I traslladant, Salvador, entenc eh, la postura a nivell estatal, evidentment també a nivell local, l'administració local. Absolutament, me dona igual que sigui a nivell europeu, a nivell estatal, autonòmic o a nivell local. Al final l'estat ha de tindre un paper. I el que passa és que aquest paper ha de ser un paper d'eficàcia en la seva gestió i sobretot d'eficiència, que s'alcancen els objectius en la menor quantitat de recursos possibles. I això no és ni de ser ni d'esquerres ni de dreta, simplement de sentit comú de sentit comú. I per tant, mira, ara que estem tots, tots enganxats tots els dies en les xarxes socials i totes aquestes coses, però això ha sigut gràcies a que hi ha una cosa que es diu internet, que això ho va desenvolupar eh, l'Estat, i se n'ha aprofitat tot el món. Totes aquestes, cos, totes aquestes qüestions, pues al final home, a ningú li agrada que li toquen la butxaca, però el que no pot suportar una persona és que se gasten els diners públics i en, en, en qüestions que després la seva eficiència eh, no siga l'adequada. Jo crec que a Ínia, per exemple, els països nòrdics en això són, són, són un exemple. No volen que baixin els impostos perquè estan contents en els seus serveis públics. El que no pot ser és que hi un servei públic, que siga absolutament un desastre. De la mateixa manera que les empreses privades, quan són un absolut desastre, se'n van al POU, doncs les, les, serveis públics el que hem de procurar és per el bé de tots els ciutadans i simplement per qüestió d'eficiència, de sentit comú, com he dit abans. Tenen que ser pues tenen eh, que ser mm, o sea, que fer lo que lo, lo que toca fer en els seus objectius fonamentals, que és donar un servei públic, o no o no entra o no entra per el motiu que siga el el sector privat, però que a més tinga que ser en criteris com ja he dit, d'eficàcia i de i no ni a més volta de fulla. Segur si algú ha defensat d'alguna manera la postura de la gestió privada, especialment el Partit Popular, recordem en la legislatura que va governar el senyor Arturo Torro d'Ací en la nostra ciutat, inclús la vessant cultural en aquesta gestió no, de, per part del Teatre Serrano, està, està dient, assentint el senyor Nahuel González, eh, el Partit Popular no va tindre ningú dubte. És la iniciativa primada la que d'alguna manera ha d'abordar aquesta qüestió. No? Nosaltres, Enrique, el que pensem és que el ciutadà paga una sèrie d'impostos que cada vegada aquesta pressió fiscal és major, i que el que vol rebre són uns serveis de qualitat en funció de tot allò que paga. I li dóna exactament igual quina siga la prestació d'aquest servei, si mitjançant la gestió directa de l'administració o la gestió indirecta per part d'una de, de empresa, en este cas del sector privat, o inclús per una concertació mixta, en una espècie d'empresa de, de pública o empresa d'economia mixta. li dóna exactament igual. De fet, eh, així hem tingut en la comunitat valenciana experiències molt satisfactòries de gestions externalitzades en l'àmbit de la sanitat pública, com l'Hospital del Sira, que eh, des que ha tornat a ser de gestió pública directa, els índexs de qualitat i de satisfacció dels eh, pacients eh, han baixat. Estarem molt més contents amb la gestió, eh, diguem, mitjançant eh, eh, empresa externa. Per tant, no és una qüestió de qui fa o qui produeix aquest servei, sinó de la qualitat del mateix. Eh, I el que hi ha que intentar és eh, donar criteris d'excel·lència i de qualitat perquè els ciutadans eh, paguen molts impostos, fruit del seu treball, a un estat, a una administració pública, que cada vegada té més fam, que cada vegada vol assetjar més les butxaques dels ciutadans i, eh, i les administracions han d'estar a l'alçada d'aixòs serveis. Eh, comentaves que el govern del Partit Popular eh, va apostar sempre per l'externalització de serveis. No estic d'acord amb aquesta formació i ara intentaré explicar-me. És cert que nosaltres eh, creiem que l'economia de lliure mercat és la que sempre afavoreix un clima de prosperitat econòmica en les societats, en les empreses, en les famílies, en les economies particulars, que permetís el desenvolupament de les societats, dels països i afavorís pues, que vagin apareguent eh, noves tecnologies o que empreses puguen eh, diguem, presentar productes que han millorat la qualitat de vida i la forma, no? i han revolucionat la forma de vida de tots. Eh, però allò important és, com dic, que sempre donar llibertat i analitzar cadascun dels serveis. El govern del Partit Popular en l'Àmbit local, quan va estar governant en aquesta ciutat, tal vegada ha sigut, ha sigut el més municipalitzador de, de la història. Nosaltres vam passar a municipalitzar serveis com el centre esportiu de Roig de Corella, que estava privatitzat per governs de José Manuel Lorengo, del Partit Socialista. Vam municipalitzar serveis com la piscina del Grau, que estaven privatitzats des del principi, des de la seva gestió inicial per part del Partit Socialista de José Manuel Lorengo, i vam posar en marxa també diguem, rescats com el de Saforbici, que a dia d'avui és un desastre, però mentre estava siguent gestionat de forma directa per part de l'Ajuntament eh, era un, eh, un èxit en, en quant al servei. És cert que en altres qüestions, com en el Teatre Serrano, vam optar per l'externalització seus serveis i va funcionar molt bé. O les també. O les escoletes. Va funcionar extraordinàriament bé i tenim la mostra i la gent pot fer aquesta política comparada de com està funcionant el Teatre Serrano ara, amb una qualitat ínfima, eh, amb espectacles només per a un públic molt determinat i quan estava el Partit Popular, eh, una gestió externalitzada, una empresa que estava especialitzada en espectacles i produccions culturals, eh, que era una autoritat i cèxic. Per tant, del que es tracta és d'analitzar cadascun dels àmbits i en alguns casos serà més oportú la gestió directa i en altres no. Què ofereix la gestió indirecta d'aixòs serveis mitjançant empreses especialitzades? Doncs pues, ofereix economies d'escala, ofereix una especialització en alguns serveis que sí que són necessaris que per la seva tipologia o per la seva característica que ho dona una empresa privada, però eh, al final hi ha que analitzar cadascun de, dels àmbits. Jo el que penso és que a la gent li dona exactament igual com proveix un servei a l'administració pública, sinó que aquest servei sigui de qualitat perquè està pagant molts impostos per per aquest tipus de, de producte. I, I torno a dir, si ens centrem en l'àmbit local, especialment en els anys on el partit socialista estava liderat per Jose Manuel Lorengo i l'alcalde era ell, es va produir una, digam, una sessió d'aquestes competències a l'àmbit privat absolutament brutal. Qüestions que a dia d'avui encara continuem pagant els veïns de Gandia, com per exemple els aparcaments subterranis i les concessions de 50 a 60 anys que no només afavorien a empreses privades, sinó que eh, incloïen aquests famosos reequilibris concessionals que han lastrat i estan lastrant l'economia d'aquesta ciutat. República Argentina, el pàrquing del Serpis i el pàrquing del Prado. Es eh, donava eh, la concessió per 50-60 anys a una empresa per a que, a canvi de fer una obra, pogués gestionar eh, un servei, que era el d'aparcament subterrani, però si tenia pèrdues a aquesta empresa no passava res perquè l'Ajuntament tenia que rescatar aquesta empresa tots els anys. De fet, encara continuem pagant reequilibris concessionals en el pàrquing de la República Argentina, que és l'únic que, que, que roman encara externalitzat. O, per exemple, eh, pufós com la piscina del Grau, que ha sigut un desastre des de l'inici, des que es va volar el sostre, fins eh, a fa no res que continuava tancat perquè, per problemes en, en la caldera o el centre esportiu Reus de Corella, que ja ni és esportiu, ni és centre, ni és res. Simplement es va encarregar una infraestructura verda per a externalitzar i privatitzar un servei i fer competència directa recorde als gimnasos quan entre les finalitats d'una administració local pues no està la de ser un gimnàs esportiu, no? un centre esportiu. En tot cas, al final, vull insistir en aquesta idea. El Partit Popular sempre està a favor de la llibertat i de que els serveis que des de l'administració pública, sigui, sigui en l'àmbit que siga, es produeixen per al ciutadà, siguen de qualitat, perquè els veïns paguen molts impostos que es costen moltíssim de guanyar i el que mereixen és tindre uns serveis públics de qualitat. Públics. No confongam, i ho dic perquè ara va parlar el meu company Nahuel, que jo crec que aquesta confusió encara la té la ahir, no confongam la titularitat del servei, que sempre ha de ser públic, perquè és l'administració pública la propietària d'aquest servei, d'aquest competència, amb la prestació del servei, que pot tindre moltes vies, ja fins a quatre vies de prestació del servei, la gestió directa per part de l'administració pública, la gestió indirecta, una gestió concertada en sistemes d'economia mixta amb empreses participades en major o menor mesura per l'empresa privada. Per tant, són moltes les fórmules i el que hi ha és que buscar la fórmula correcta Eh, per al servei en concret. I fent això i siguent bon gestor públic, doncs jo penso que, que la ciutadania ho agraeix. Noel, dia que no, sobretot en la part, en la vessant d'estar de del Teatre Serrano. Sí, anem a veure. En primer lloc, eh, jo sí que vull mostrar-me defensor de la gestió pública de serveis. Eh, com diu la Constitució, no? tota riquesa de, del país ha d'estar a, a disposició de la seva ciutadania. I en aquest cas, la gestió pública ben gestionada eh, mirant cas per cas no? I, i en l'àmbit local, en les complexitats que té i dificultats, perquè m'agradaria recordar a tots els que estem ací que Gandia està en un pla just, Gandia està en una situació econòmica intervinguda, a mi m'agradaria que les bicis foren de gestió directa, però el pla just i el ministeri s'impedix, per exemple, que el sistema de la bici tingui una gestió directa, per això se va tindre que fer-lo dels mupis, eh, i en molts casos, o la remunicipalització de l'aigua, que em semblaria eh, la solució definitiva no, a aquest problema, Eh, no se poden donar en l'actual situació que té Gandia degut a la mala gestió econòmica, principalment del Partit Popular. Eh, parlant de l'àmbit local, m'agradaria no tirar enrere, segur que en els debats no m'agrada tirar enrere, en aquest cas el senyor Soler, eh, la seva gestió, però crec que en aquest debat ja ha eixit no, el tema del Partit Popular, és més, crec que Víctor ha fet eh, un poc de demagògia en la seva intervenció, perquè al final el que fa el Partit Popular habitualment, no només a Gandia, a tot el territori valencià, també a l'Estat, és dir-se molt neoliberal en l'àmbit dialèctic, eh, però després eh, agradar-li molt jugar en aquest àmbit de la gestió pública i gestió privada. A mi em fa molta gràcia no?, que el senyor Soler, per exemple, defenga la gestió privada del Teatre Serrano, que jo considero errònia, i en l'àmbit de les condicions en les quals ells la van fer, que va ser donar un adjudicatari eh, del Teatre Serrano, pagar-li l'Ajuntament uns diners anualment, i tot el que eren els serveis, la llum i demés, donar-li-ho de Per tant, quan ens trobem el Teatre Serrano, eh, quan nosaltres remunicipalitzem el Teatre Serrano, perquè pot ser una decisió legítima del Partit Popular, tinguem majoria absoluta, que jo no compartisc, eh, igual que té tota la legitimitat del món, la persona o l'empresa que s'adjudica no, a aquesta gestió. Però quan bueno, nosaltres apleguem i remunicipalitzem els serveis, ens donem compte de que el teatre està destrossat i que en quatre anys ha hagut un dèficit molt gran d'aquesta gestió. No? Per tant, el Partit Popular defensa la privatització del Teatre Serrano, però després gasta l'empresa pública per a muntar concerts, festivals eh, i esdeveniments massius eh, de forma eh, increïble, no? Per tant, eh, la doble moral de... Jo, jo no l'entenc, de veritat, m'agradaria que m'ho explicaren. En Gandia tenim una empresa pública que és una ferramenta molt bona que té l'Estat, que són les empreses públiques per a gestionar serveis. Avui en dia no la tenim, no tenim aquesta empresa pública, en primer lloc perquè era un compromís ètic i moral del, govern de, del primer govern que ferem en coalició amb el company Salva, era un deber moral tancar l'empresa pública i després perquè també ho demanava el Ministeri en aquest que tancarem una empresa pública deficitària i ruïnosa. No? Per tant, un mecanisme que podia haver sigut bo, com és una empresa pública, va acabar pervertint-se i en els quatre anys del Partit Popular on privatitzaven el que els interessava, gastaven l'empresa pública per a fer pràcticament de tot en aquesta ciutat. Així que crec que qualsevol ciutadà pot consultar l'auditoria pública que es va fer de, dels anys anteriors a, a la gestió de 2015 per a poder llegir la gestió econòmica del Partit Popular, que de parauleta diu que, que és liberal i que defensa eh, sectors privats i que després utilitza l'empresa pública quan li convé per a fer electoralisme, Eh, y privatiza servicios que pueden funcionar. Mira, la gestión pública tiene muchas ventajas. Una de ellas, en el caso de la cultura, por ejemplo, es que si ustedes tienen técnicos, eh, cuando cambia el color político de la corporación, los TECNICS continúan allí. Uy, la programación continúa. Un, un ejemplo, la casa de la marquesa, el marquesa Concerts, eh, ha Good durante todas estas legislaturas, o el Polisonic, cuando ha estado gobernante el Partido Popular... per sort, per sort, no privatitzada en la Casa de la Cultura, i es va mantenir en la programació cultural. Per tant, tindre serveis publicitacionals per tècnics implica també que no pugui haver un posicionament ideològic a l'hora d'utilitzar aquesta concessió privada per a, per a, fer una, una, una implicació ideològica o, o poder marcar el que vol un polític de torn. Per tant, la gestió pública és la gestió eficient. A Gandia a mi m'agradaria anar molt més enllà i si no podem anar més enllà és perquè estem en un pla d'ajust de degut a la mala gestió, principalment del Partit Popular, que tota la ciutadania coneix, i el, senyor, i el senyor, i el senyor Soler eh, era, era part d'aquest govern de, de, del senyor Torró, on eh, se gastaven milions a través de l'empresa pública en gestions que, que crec que són, eh, en un moment econòmic com el que estàvem, més que qüestionables, no? a banda dels pressupostos il·legals i a banda del de... que tot el món coneix. Per lo tant, eh, a Gandia ha de continuar apostant per la municipalització de serveis, com hem fet en aquests darrers anys. L'exemple dels pàrquings és molt paradigmàtic. Jo coincidís que un poc el senyor Soler, en que quan es va fer els pàrquings, en, en, quan va fer José Manuel Orengo, no era el mecanisme oportú, però aquest govern ha trobat la solució que era remunicipalitzar-los per a deixar de pagar els equilibris i damunt fomentar que la gent tingui un lloc on aparcar en el centre, en el centre o en els barris com, com República Argentina, perquè aquest pàrquing jo crec que acabarà sent de decisió municipal, eh, que és el que hauria de ser. Eh, que, la, que, el, que el comerç del centre històric tinga preus competitius i puga aparcar qui, el veïc de Sàtiva, del comer, dels comarques centrals, que vinga a comprar. Eh, la sostenibilitat, el fet de que no tindre trànsit en el centre, que la gent vagi directament al pàrquing i, efectivament, tindre parcs, com, com és el parc Ausias Marc, o la que gaudir de un Spiber. Por lo tanto, eh, la gestión pública es la gestión eficaz. Tenía muchos casos, en la gestión privada Gandía, molt de mal, y creo que en el ámbito autonómico, y en el ámbito del Estado, eh, puedo fijar un ejemplo muy claro de por qué la gestión pública ha de prevaler. En el caso de las energéticas, de las empresas eléctricas, Windy Alpha una auténtica barbaridad. Si la energía, si tuviéramos una empresa pública de energía, las personas que están patint fred y que no pueden pagar... la llum, directament, constitucionalment, si, si l'Estat podria si mantenir... Si vostè, senyor sí, sí, sí. Nahuel, està governant vostè. I nosaltres defensem la gestió pública. Sí, sí, pues no defensen bueno, el, el, el govern. Bueno, per lo tant, els eh, recursos del, del generals han d'estar al servei de les persones. I això és un fet fonamental. Dit això, evidentment, la propietat privada ha de existir, les empreses són necessàries, però a nivell d'administració pública, els serveis públics funcionen millor, més democràticament, i al servei de les persones. Salvador, em queda una, una idea que ha comentat eh, Víctor, al respecte de la competència. No? D'alguna manera es perverteix aquesta competència que hauria de ser legítima i en aquest cas no ho és. Una administració, com per exemple en el cas per exemple, de, de les guarderies, escoletes o en xisnassos, centres esportius, d'alguna manera entra en una competència que no deuria, no deuria ser, entenc. Anem a veure, jo crec que l'administració la, pública està per a que n'hi hagi llibertat, que no és una paraula que siga monopoli del Partit Popular, jo crec que hi ha d'haver llibertat de mercat, efectivament, i l'administració el que té que velar que aquesta llibertat no se convertisca en, un, en, una, en, una, no sé, en una anarquia absoluta i que ningú puga eh, fer lo que li dóna la gana i que, i que Ciutadans, el bé general, al final no tinga una certa protecció. Eh, per exemple, estava parlant ara en Abuel de, del tema de les, de les, de les energies no? el tema de l'energia elèctrica jo recorde eh, quan va ser eh, José María Aznar el president del govern que va liberalitzar tots els sectors i que anaven a baixar els preus no han, de, no, no han parat de pujar per què? Perquè són oligopolis, són oligopolis. Si ara damunt està la Comissió Europea que té un model que no li el deixin canviar i no és una qüestió de que està el govern i que faça vostè, senyor Nahuel, com estava dient-li antes apuntant-li eh, Víctor Soler, eh, que, que, que ara està en el govern i que ho facin, ja ha anat, aquest govern anat a Europa per dir que aquesta manera de calcular els preus energètics no és el que toca per els motius que siga, per els interessos que n'hi hagi a Europa, se calculen d'aquesta manera. Però al final no és, no és una qüestió de soles d'Espanya, senyor Soler. En tota Europa estan cars els preus de l'energia. Ara, si soles foren així, si soles foren així dirien, però que inútils que són, és que estan en tota Europa, en Alemanya, en Itàlia, en, en, en França... Bueno, en França no, perquè tenen... Nuclears. Una, tenen, no, no perquè tenen nuclears, perquè tenen nuclears una, i perquè tenen un sector públic, públic, eficient i potent. Eficient y potent. Y respecto a toda esa serie de de, de servicios que dijo el señor Soler que nos nos recuerda como la escoleta, la piscina del Grau, el teatro Serrano, el bicis, etcétera, etcétera. Bueno, yo no sé si era eficiente o qué, pero ustedes van a diseñar un pufo de mil euros para pagarle al al servicio de la bici, que mantiene que pagar nosotros, ¿eh? Van a tener que pagamos nosotros. Yo no sé si era muy para eficiente. Para ahora ahora nos va a no, Sí, vostè. sí, pero nosotros no, no, es un un tres. El seu, no, partit, altres, el seu partit, el uns altres, uns que vostè està representant uns altres, però vostè la diferència, si però vostè la diferència, de de i deixem acabar, per favor, i deixem, i deixem acabar de parar, i després quan sigui el teu torn, no ho dius. Jo li eh, contaré. Si, si, si vosaltres vau entrar per arreglar les coses i el que feu és empastrar-ho molt més, com així es manifesta en l'auditoria de la intervenció municipal, eh? no només es milloró, sinó que s'empeoró se de una manera considerable la situación económica de esta de este ayuntamiento. A mí no me posteres, yo no estaba antes, Víctor. A mi no m'ho vas dir. Vostè està representant a... el Partit Socialista, sí, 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 sí. que és el que sí, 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 porta 30 decises, barrafiant... Però vosaltres vau entrar, vosaltres vau, vau entrar per arreglar les coses i les vau empastrar més. I en 4 anys sou responsables del 40% del deute oh, d'aquesta situació. Sí, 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 80, sí. De braç. No, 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 no li tiri de braç, no li de braç. Home, és que no es sí, pot faltar... Víctor, per pla... favor, a veure, que acabi la, la intervenció del senyor... Víctor, a veure, vols que jo a tu quan estigues parlant? Anem a veure, això està fixat en l'auditoria municipal. Bé, bueno, tots aquests serveis, escoletes, piscina de grau, teatre, bicis, saps quina és la característica que va ocórrer? Que quan vam entrar van haver d'invertir qu una quantitat de diners increïble per a posar-los al lloc, perquè les empreses on s'havien adjudicat, que no les controlava el govern de turno, que era el Partit Popular, les va deixar arrasades. El manteniment del Teatre Serrano fet tabaco, les bicis ja, ja sabem com van quedar, Eh, les escoletes van tindre que ficar una, i van injectar una quantitat de, de diners per ficar-les al puesto. I la piscina del Grau, ja ni te digo. Ja ni te digo. Lo que hem tingut que gastar mos per a ficar els serveis al puesto. Per lo tant, està molt bé la gestió privada, la gestió privada, la gestió privada, serveis públics per la gestió privada, però si no se controla, que també és l'obligació de l'administració, que també és l'obligació de l'administració, si no se controla, passa que se deterioren i al final té que ser la butxaca. Eixa butxaca que vostè tant li dol que li toquen als ciutadans, el que té que ficar és diners per la seva mala gestió. Perquè vostès no ha controlat a aquestes empreses que tenien que gestionar aquests serveis públics que vostès van de, de, deixar en gestió privada i després resulta que no es controlaven. Així que també parlem del que parlem. Eh? I, i bueno, jo crec que al final el, el la llibertat, efectivament, jo crec que ha d'haver un, un àmbit de llibertat en el qual els actors té que ser la iniciativa privada i, com, i si estem parlant de temes teatrals, el, el teatre té que ficar-lo, que dir el teatre, me referisc al marc de regulació de l'activitat la, de privada, té que estar Eh, regulada per els, els poders públics que són els que estan democràticament elegits per a que això se faça. Al final una persona, qualsevol persona, pot, té, que, té que tindre la llibertat de fer una activitat normal i correnta. Té que, fer, té que tindre la llibertat i té que ser l'administració la que ho regule i la que ho permetisca. I torna a repetir, la llibertat no és un monopoli de la dreta, eh? no. Lo que sí que es un, lo que sí que sembra que es un monopolio de la de la dreta es que cuando están no estan governant, volen baixar tots els impostos i quan governen, pugen tots els impostos. I només fan que dir el, el, el seu mantra de que el, el, el bolsillo, els lo, governs de volen posar-li la mà als ciutadans, però si vostès han sigut, van entrar així el govern municipal i van començar, el primer que van fer van ser pujar els impostos. Eh, eh, Mariano Rajoy va prometre que no subiria l'IVA de les xutxes i el primer que va fer va ser pujar l'IVA. Anem a veure, vostès és, és increïble, sempre fan el contrari que prometen i després prometen el contrari que van a fer. Per lo tant, senyor Soler, vostè mateixa, i a, a l'experiència passa me remitisc. Entenc que ara, Víctor, entren en la qüestió dels pufos, però més enllà, i d'altres qüestions que ha comentat tant Nahuel com el senyor Gregori, sí que m'agradaria que comentara eh, per part del Partit Popular si demà mateix for, eh, formarà govern, quins eh, serveis remunicipalitzaria o quién servéis privatizaría. Está en parlante empresa empresa y Escoletes, ¿Qué es el que pasaría en estos servéis. Eh, un day seguro el Teatro Serrano, el Teatro Serrano no está para hacer apología de la ideología que usted profesa, de la ideología la ópera, la ópera del Nauco regidor del, del regidor de cultura utilizando instalaciones A lo mejor no. Bueno, a, a lo mejor aquí eh, no va, va a estar en el congrés, va a hacer el congreso no no en el Teatro Serrano, no sé si, fa fa si fa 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 se recuerda. si no poses nervios, en el tutor podrás contestar. Mira, fixa't, fixa't una qüestió les instal·lacions públiques culturals de la ciutat no estan per a que tu facis apologia de les teues idees per molt bones o per molt ruins que siguen tu representes o deuries representar la pluralitat de les opinions de la ciutadania de Gandia i no, a això exigua part en la que tu defens i en la que tu volques tota aquesta ideologia. Per tant, una de les qüestions, si ja te contesta Enrique, en la que nosaltres tornaríem perquè va ser un encert, seria la externalització del servei del Teatre Serrano perquè no només es va demostrar que era més barat per al ciutadà i la producció del servei, sinó que a més era de molt millor qualitat del que s'està fent fins ara obres en valencià, obres en castellà, produccions de gran qualitat i, a més, eh, diguem, esdeveniments culturals que no només eren una atracció per a la ciutat de Gandia, sinó per a eh, tota la comarca i de comarques anteriors. Amb vostè, senyor González, la producció cultural de la ciutat de Gandia ha baixat de forma estrepitosa en els últims anys. I Gandia, que ser una ciutat cultural també, com diguem, un recurs de, de turístic i de pol d'atracció, en vostè i en el seu govern ho han, ho han perdut. I això seria una de les, de les, qüestions en les que nosaltres incidiríem. En Saforbici, centres esportius, com quedaria la cosa? En Saforbici, des de logo, no estaria eh, la situació tan caòtica i tan deplorable com la té l'actual govern. És una vergonya que Saforbici, amb un govern d'esquerres i nacionalista, eh, tinga el servei de bici pública com el té, sense donar eh, servei als usuaris i als abonats que paguem aquest servei i sense donar l'oportunitat a les famílies que menys recursos tenen a poder utilitzar un servei de bicicleta pública. I vostè, que tant defen de boqueta les classes populars, tindria que tindre un poc més de vergonya i defensar un servei que és públic i que deuria abastir a moltes famílies que necessiten de la bici per a desplaçar-se. No només per necessitat, sinó també per una vessant de sostenibilitat que vostè també pregona de boqueta però que després no practica quan és el, el responsable públic i n'hi ha molts serveis que podríem anar analitzant un a un. Eh, hi ha molts pufos que han anat deixant eh, eh, 36 anys de governs del Partit Socialista. Quan eh, el senyor Salvador Gregori defen una actuació del partit que vostè ha sigut i representa eh, amb unes dades que són absolutament irreals, doncs pues produeix un poc de vergonya ajena. Vostè, que a més ha sigut quines el responsable, vostè, es que, no que ha sigut el responsable de pujar els impostos en aquesta ciutat un 25% i que tant vostè com la seva candidata, avui ministra i l'actual alcalde, van dir que baixarien els impostos no a aquesta legislatura sinó a l'anterior. Vostè mm -hmm. diu que es va trobar mos pufos, jo li dic que després de 36 anys de govern socialista, quan va entrar al Partit Popular va haver de fer front a 63 milions d'euros de deute només a proveïdors, entre altres, a empreses concessionaris de serveis com eh, el transport públic amb 2,6 milions d'euros o amb més de 7 milions d'euros per a pagar la llum de la ciutat. Això és el que el partit que vostè representa eh, va deixar a deure i que va haver de resoldre un govern del Partit Popular, entre altres moltíssimes qüestions. Per cert, vostès, vostès, és que tan critiquen l'empresa pública i van crear sis empreses públiques per anar enxufant un a un a tots els companys que anaven amb un carnet del Partit Socialista. Per tant, discursos demagògics de qui porta 36 anys balafiant els recursos públics de l'Ajuntament, doncs jo crec que almenys no hauríem d'escoltar-los. Eh, eh, a partir d'ahir, o per exemple el tramvia que teníem previst, en què parla vostè de que hi ha que fer un bonus de recursos públics. Gràcies al Partit Popular, Gandia avui no està encara més intervinguda i més afonada perquè van parar aquest tramvia, que era un autèntic desastre de malbaratament de recursos públics. En recordes vostè que anàvem a tirar tots els fons del desplan confiança en aquest projecte que només acabava en el grau i la despesa anual que anava a tindre aquest projecte era una burrera però que anaven a pagar els veïns de Gandia, els nostres fills i els nostres nets. I per contestar també algunes qüestions del senyor Nahuel, que sempre em pareix molt graciós si no fora per, perquè al final estem parlant de recursos públics. Quan eh, el seu partit i el seu govern ha sigut qui, entre altres, ho dic perquè tant que critica les privatitzacions i les externitzacions, doncs el seu govern, senyor Nahuel, eh, ha sigut el major privatitzador en els últims anys de l'espai públic, per exemple, en la zona azul. Vostè ha triplicat eh, la zona azul, les places, les places de zona azul en la ciutat de Gandia i ha fet que les famílies en més humils i més treballadores de barris com la plaça Elíptica tinguin que pagar per aparcar. Gent que no pot permetre's una cotxera privada i que vostè amb la seva política, se suposa que d'ajuda a les classes més populars i més humils s'està fent que tots els dies tinguin que pagar per aparcar en el carrer. Això ho ha fet el seu govern. O quan critica la privatització dels espais culturals del Partit Popular i el seu partit ha sigut, el seu partit, ja no el seu govern, el seu partit qui ha privatitzat els espais naturals d'aquesta ciutat, cosa que mai havia passat amb la xarxa Xivega. El eh, paratge natural per Palló Borrell, l'aula d'interpretació de la Marchal se li va donar i s'ha gestió del servei a una empresa privada. I abans no es pagava per anar a aquests eh, espais naturals. I ara sí que es paga per anar a aquests espais naturals. El Xivega no es paga per anar a aquests espais naturals. perdó, parlant de la centre d'interpretació, no d'un espai natural. Ara em diràs que van anar a la Maritzada o Parpalló no pots anar a aquests espais naturals. Abans que tu estigueres en el govern no es pagava per anar a aquests espais. I des que vostès estan sí. en el govern, i el seu partit, concretament Compromís Més Gandia Unida, és qui ha privatitzat la gestió d'aquests espais naturals en la xarxa Xivega i li ha donat la concessió d'aquest servei a una empresa privada, a una empresa privada. I això no ho ha fet un govern del Partit Popular, això ho ha fet el teu partit. Això no és ser neoliberal, senyor Nahuel González? Quina diferència hi ha entre privatitzar això? Cosa que jo no estic criticant-lo. Jo estic criticant el cinisme de qui critica el Partit Popular per externalitzar la gestió d'un espai cultural, però que per darrere privatitza la gestió dels espais naturals com el Parc Palloborrei o l'aula d'interpretació del, del marxal donant-li la gestió i per tant el cobrament d'una entrada a una empresa privada, a una empresa privada que curiosament sempre és la mateixa, eh, i ahir no passa absolutament res. Ahir sí que se pot fer perquè ho fan vostès, el que passa que al final pareix que l'Esquerra tinga patente de corso per a poder fer determinades actuacions que quan ho fa el, el Partit Popular, entonces sí que és criticable. I després, és molt preocupant que vostè pensi que qui ha de governar és el tècnic. Els tècnics estan per a complir la normativa vigent i per a que la direcció política la marca el polític, que per això es presenta a, un programa, a unes eleccions amb un programa electoral. No pot governar el tècnic perquè la implicació i la visió política és la que marca la, la ciutadania mitjançant les eleccions municipals. Per tant, la municipalització és bona sempre que obtinga uns bons resultats de cara a la prestació d'aquest servei públic. Però, senyor González, per favor, no critiqui el que ha fet el Partit Popular quan vostè des del govern està fent-ho i, a més, està fent-ho en recursos molt sensibles com són els espais naturals. Nahuel, parece que estiga sentat sobre una balsa de oli calent. No, no, és que mà les mentires, no? I, i la demagoge que es fa. Quina mentira. Eh, Nahuel? de tot, de tot, de tot el que parla el senyor Soler. Una. En primer m'alegra que ja se bacha destapant i bacha digent eh, coses del seu programa, no? Ja ja porten mesos en estos debats on està fent electoralisme i partidisme, en volta de sumar a favor de la ciutat, que és el que espera la ciutadania de l'oposició al qual jo li he agraït les poques vegades que ha aportat eh, millores eh, i no ha intentat eh, buscar eh, en fi, un benefici partidista de les situacions. El que va, el que va dient el senyor Soler, ja parlant de que privatitzaria el Serrano el dia següent de, del seu sí, govern, eh, sí, sí. Eh, so, aquest discurs és podria de... ser interessant per a algú si no tinguem l'experiència prèvia de la seva gestió. Dir, el problema que té el senyor Soler és que ha estat quatre anys governant, a diferència meva, abans de, de, del Partit eh, Popular. Dir, jo quan parla de fa 25 anys... No, tu portes en, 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 set anys governant. Correcte, eh? correcte. Set? Portes set. I orgullós de si la gestió econòmica d'aquesta sí, sí, ciutat sí. que no has dit res des de gestió. Has parlat de fa 30 anys, en el, el qual no jo no estava governant. Si, es, si estic dient bueno, tot el que, que has fet en tema, economi, anys? En tema econòmic, anys... Ah, en tema econòmic, en tema econòmic. En tema econòmic, perquè la gestió sí, ha sigut si, si exemplat temps, i, i, i sabeu perfectament i ho reconeixeu que així és. per no, tant, no, el senyor Soler parla... Sí, que ho reconec, Que ho reconeix, jo? Víctor, ho reconeix. Per favor, si estic criticant tota, sí, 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 sí. sí. que la vostra sí. gestió... Sí, sí, sí. Per favor, este, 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 este es re es de paraula del Nahuel González. per favor. al final ja diuen... Sí, <tratura> ara, tenim ara, tenim ara, que per favor, però ho però al realitat, fixeu-vos que ja parlen de la Parla de com gestionaria Gandia, com si no haguessin gestionat ja. En el cas del Teatre Serrano,

al teatro serrano pues si o a no Vindre a cual se Natural, a cual se Natural, pero ahora que puedes estar al palpayo Borrell... a pasear cual se vuelve día, sense que ninguno te cobre, no está privatizado un Spy verd. Estén parando HSTO de la gestión centro de interpretación, mí, pero no estén no no parando de natural, pero pero el no Spy Natural, el Spy Natural no está privatizado. Pero En el caso del teatro, no recomane al señor Soler y le convide una tragulada a que venga a mí. Eh, a ver no la obra Nabucco, Nabuco, la vais... obra de Jiménez... Sí, sí, por favor, le no, ha ya varias veces al orden, por favor, es que si, si no no... El señor Nahuel no tiene su autor de No, pero por favor. Yo no te no no? no he interrumpido, ¿vale? He escuchado, que considero que ha sido muchas cosas que no son la hicina, eh? pero este, ahora déjame hablar. Por lo tanto, le convido a venir al teatro, insistís, y eh, ve que la programación no es para gente sectaria. El eh sábado teníamos a Carles Sanz, el divendres, que es un humorista de muy buen nivel. Tenemos una òpera en un mes eh, que no, no és precisament del coro soviètic ni de, ni de Corea del Norte, eh, una òpera nabuco italiana clàssica a la que li recomanen anar, es més, crec que li agradarà, si ve, i per lo tant crec que parla molta ignorància del que està dient. Respecte a la gestió cultural, mireu, Gandia ha sigut exemple de gestió cultural en l'època de Covid en la que hem viscut. Hem passat dos anys terribles en matèria social per culpa de la pandèmia i Gandia s'ha demostrat, i així si ens ho han dit arreu del territori valencià, eh, que hem sigut un exemple de gestió pública de la situació. Si haguera hagut una empresa privada gestionant el Teatre Serrano, haguera hagut de tancar. Gràcies a la gestió pública i a l'esforç col·lectiu hem, hem aconseguit mantenir la programació. Per tant, la gestió pública és més eficient que la gestió privada. I la doble moral és increïble, de veritat. Jo el que parla el senyor Soler és com si no hagués existit IPG, com si no hagués existit l'empresa pública gestionada durant quatre anys per vostès, que això sí que és una gestió nefasta, que, perquè mireu, quan es creen les empreses públiques a Gandia, que es crea el Partit Socialista eh, i crec que el bloc en aquest moment que estava governant, la idea era bona, dir, per exemple, la vivenda. La vivenda, eh, el problema que tenim és que la gestió municipal de l'Ajuntament és molt lenta. A l'hora de poder donar una vivenda social necessites eh, burocràticament molts mecanismes. Una empresa pública d'habitatge és una ferramenta molt útil, com la té per exemple la Generalitat, per a poder eh, adjudicar de forma també democràtica vivendes. Eh, en aquest sentit, eh, quan es van crear les empreses públiques, tenien una ferramenta essencial per a la societat. Després es van anar pervertint fins que va plegar el Partit Popular, les va ajuntar totes i les va utilitzar per a muntar esdeveniments, mm. macroesdeveniments, per a plantejar eh, parcs aquàtics, sí. de veritat és que quan parlem del Partit, del Partit Popular de la gestió, cal recordar que plantejaven un parc aquàtic en la marxa. Sí. Vull dir, coses totalment absurdes, absurdes m'alegra que ho recupere la idea del parc aquàtic, absurdes a nivell tècnic, a nivell econòmic, mentre Gandia s'arruïnava, mentre no pagaven eh, la basura, per exemple, el fem, mentre no pagaven a les, a les empreses el que sí, pertocava, sí. estaven plantejant fer un parc aquàtic a la Marçal. Vull dir, imagineu 14, el nivell 14. de desgavell públic del que estem parlant. Per tant, este govern, des de 2015, ha tingut una gestió econòmica eficient. Hem anat remunicipalitzant els serveis progressivament i estem treballant i treballarem per el bé general per damunt del bé individual. I el del sectarisme, torna a insistir, el senyor Soler li públicament, el convide públicament a vindre si no a mi no al teatre si o vindre no amb mi a la, la marxada. Vaig a fer un tercer tor de paraula, però en format titular, perquè estem ja fora de temps. Per favor, Salvador, quan dic en format titular em refereix 30 segons. Salvador. No, puc deixar de referir-me que diu el que ha dit el senyor Soler, que va vindre a resoldre els problemes i ho van deixar més empastrat. En això, simplement, jo crec que este govern, l'anterior, el de l'anterior legislatura i este que en aquests moments ha fet una gestió absolutament eficient i ahí estan els resultats que no fa falta que es diga jo, es diu el propi Ministeri i la intervenció municipal. Eh, tots els indicadors econòmics, tots, absolutament tots, estan millorats. Per tant, ningú pot negar que aquest govern eh, ha fet millor les coses. El Partit Popular va tenir una oportunitat única, única, i en quatre anys el que va fer és ficar el 40% del tot el deute municipal el va ficar en sols 40, en 4 Victor, anys. Víctor, 30 segons, no sé per favor. No sé vostè què faria sense el PP. Vostè continua una el, Home, també el regidor... Tu te'n recordes d'Orengo? Tu, tu te'n recordes d'Orengo i jo no tinc El teu? regidor del retrovisor, senyor <laughs> Gregori. Vale, i, tu I tu de la sim... pantalla panoràmica. Del regidor retrovisor, senyor Gregori. I responenta al senyor González, jo li agraeix la, la invitació. Afortunadament no fa falta que me convide perquè jo sóc usuari de les activitats culturals de la ciutat, per exemple, exemple, el del, del, del Cinepot, que és una activitat eh, a la que freqüentment i sempre que puc eh, vaig i sí que li dic una cosa, en menys convidar i solvente ja d'una vegada la climatització del Teatre Serrano, que Stops. se passa molt de fred en hivern i se passa molta calor en estiu i sí, ara dirà que la culpa és del PP perquè vostè també sense el Partit Popular no pot viure. Menos mal que només s'han governat 4 anys. A veure si alguna vegada li tira alguna puntadeta al PSOE que ha portat 36 anys però vostè no té la valentia de dir-li al PSOE no el que a mi sí que me diu. Nahuel, per favor. No és seriós. jo sempre he sigut crític en tota l'anterior gestió, el que Uf. defensa és la gestió de des de 2015 ara que ha sigut impecable a nivell econòmic. Respecte al tema del teatre eh, la climatització s'ha arreglat, encara queda molt per fer degut a la mala gestió de la privatització que es va deixar el teatre destrossat <laughs> I, i per no i, I per tant, ja està. Ja està. Eh, no, no, jo no, agafe, agafe el preu i m'agradaria veure el mes en la, en la programació cultural senyor Soler aquí no que no, no diga que, és que sectària. Per que no diga que sectària. Per això ho dic, eh? jo li ho dic, a perquè a vostè si vostè no diu ve. que és sectària és perquè no ho coneix. Per tant, jo he tornat al debat ja, i acabo ja i tancaria. Jo defense, el el jo defense la gestió pública de, de serveis. M'agradaria que Gandia no hagués tingut el puf econòmic tan gran per a poder gestionar des d'una empresa pública més coses i crec que Gandia va en el bon camí, en positiu, la societat ho sap i cal millorar més de forma crítica. I m'agradaria una oposició més constructiva perquè que és el que espera la societat. Nahuel, Víctor, Saudor, deixem el debat en tot lo alt. Eh, espero que també els nostres eh, radiogents i també televidents es hagi agradat aquesta qüestió. De segur que tornarem a abordar eh, assumptes eh, similars. Es nota que venen eleccions i això va d'alguna manera també animant-se. S'esperem, com no, la setmana que ve, a l'anàlisi.